Davant mateix del cap Joan Mirambell i Folch, de Caldes de Montbui, el PSC ha fet una roda de premsa per denunciar la manca de professionals sanitaris a l'ABS de Caldes, que a banda de la Vila Termal inclou els municipis de Sant Feliu de Codines i Gallifa. La formació lamenta que la gran inversió econòmica amb el nou cap de Sant Feliu i l'ampliació del cap de Caldes s'hagi quedat aquí i no s'hagi invertit en personal. Que tenen una problemàtica de saturació, de que no s'estan cobrint les baixes ni de Covid, ni s'estan cobrint les vacances, ni qualsevol tipus de baixa per salut mental, que avui en dia són freqüents per la culpa d'aquesta pandèmia que portem més de 2 anys vivint. Per tant, ens estem trobant amb un cap, amb menys personal encara del que teníem quan no estava ampliat, i amb una situació realment de saturació i de situació límit del nostre personal sanitari. Denuncien, per exemple, que de 2 pediatres i mig que hi havia al CAP abans de la pandèmia, ara n'hi hagi només 2. El fet que un d'ells ara faci vacances deixa el centre amb un sol pediatre per tots els infants de Caldes. El municipi té més de 2.600 nens entre 0 i 14 anys. Aquests s'hi sumen els gairebé 1.000 infants de Sant Feliu i Gallifa, que només tenen 3 dies setmanals de pediatria amb una professional de l'Hospital de Granollers que tenen conveniada. La resta de dies o quan no pot assistir-hi perquè té guàrdies, els infants es deriven a Caldes. Fins i tot es havia enfatitzat en el Parlament per part fins i tot del president de la Generalitat que els recursos en salut, un 25% anirien a la primària, això no es veu complet. Per tant, exigim al govern de la Generalitat de Catalunya que aquest compromís que es va adquirir solemnament en el plenari del Parlament, de dedicar un 25% dels recursos en salut als serveis d'atenció primària, es compleixi. També reclamen que retornin al cap de Caldes serveis que consideren necessaris, com el de ginecologia, ja que ara només hi ha llevadora, i el retorn de les urgències nocturnes. També denuncien que durant l'agost el cap de Sant Feliu no obre les tardes, i això obliga la població de Sant Feliu i Gallifa a anar a Caldes.